a la falta. A la falta, és impressionant. Ha fet un... Jo crec que la majoria de porters se l'haurien menjat, perquè és que anava a l'esquadra i no sé quin s'ha volat. Semblant Superman allà. Estiren el braç. No tinc Brutal, cap la foto, veritat. però de veritat que Pocas increïble. veces. Va ser contra l'Oporto, que va fer 3 o 4 parades increïbles, també, d'1 contra 1, que si és gol ningú se li queixa, Vull dir que... Hòstia, avui ha sigut increïble, però és que l'altre dia també ho va ser, vull dir, no sé. No. ¿Tú qué dirías, Federico? Perdona. Pocas veces se ha visto un golero parar una pelota ahí justito, en el ángulo. Sí. Pocas veces. No. O es gol o pega en el palo, pero que la toque el golero, pocas veces. No, i a més de les últimes jugades al final... Después de que le pegan el pecho, sí.